Reus acaba de viure 4 dies de circ amb la 28a edició del Trapezi, una fira que ha portat a la ciutat un total de 46 companyies catalanes, estatals i internacionals, i on el 90% dels espectacles de pagament han exhaurit les entrades. D'aquesta manera, el Trapezi ha acomiadat aquesta edició amb prop de 40.000 espectadors, segons l'organització, unes xifres que igualen el nombre de públic que l'any passat, tot i tenir un dia menys de fira. Estem molt satisfets de com han anat tots aquests dies, una clara aposta, tal com dèiem, per ampliar espais, oferta d'espectacles, més carpes, més racons, però el que fem és aquest repartiment per tota la ciutat, que a més ens permet doncs, que la ciutadania i tots aquests passavolants, visitants, turistes, doncs, també es passegin anant a buscar aquests racons Trapezi. Per altra banda, aquesta edició destaca per l'alta participació professional. En aquest sentit, s'ha organitzat un any més les jornades Trapezi Pro Catalan Arts, un punt de trobada del sector per tal d'afavorir vincles i complicitats entre professionals i entitats del món del circ i promoure el treball artístic. En aquesta edició hi han participat més de 300 professionals, entre ells un centenar de programadors d'arreu, tot plegat per afavorir la creació i la contractació artística. Perquè d'aquestes 46 propostes que hem presentat, 6 d'aquestes companyies dins del cabaret, pensem que hi hem sumat 6 propostes més que s'han ensenyat en el showcase en format de creació, per tant són futures creacions que de fet ja ens ha arribat, que hi ha molts programadors i programadores que ja les han vist i ja comencen en vies de treball per les futures contractacions. Crec que tot aquest teixit ha fet que es noti que la cultura també forma part d'un teixit molt ampli i que no és la cultura la germana petita, sinó que realment la cultura és un part més per fer moure aquesta cosa que ens diu viure en comunitat. Una edició que ha omplert de circ la ciutat amb espectacles de formats molt diversos i que han tractat temàtiques com el gènere, la salut mental o la maternitat, entre d'altres, i on, segons l'organització, s'ha obtingut un retorn molt positiu tant dels artistes i programadors com també dels visitants.